La descongestió de les urgències és un reclam històric a Terrassa. Ara el Departament de Salut estudia on construir un centre d'urgències d'atenció primària. Avui dia estan realitzant estudis poblacionals de plantilla i d'equipaments per poder gestionar el CUAP de la ciutat. La congestió sanitària també és una de les mancances del CAP Nord, protagonista els últims dies per les protestes veïnals demanant la construcció d'un nou centre d'atenció primària. L'actual no es pot ampliar i l'Ajuntament cedirà uns terrenys per construir el nou equipament. Les dues entitats treballen en conjunt per trobar el millor emplaçament. Fonts properes a Salut descarten la instal·lació de cap mòdul per desdoblar l'activitat sanitària. Paral·lelament, el CAP Can Roca no obrirà portes al març, tal com es tenia previst. Les equipacions ja hi són, però l'obertura s'ajorna els mesos vinents, segons informen fonts properes a Salut. Aquest nou centre d'atenció primària ha de descongestionar el CAP Rambla.